Tots coneguem o hem sentit a parlar de Cròniques bioflàutiques. Una sèrie a internet que ha tingut un èxit meteòric i compta amb un gran nombre de seguidors. Però, qui està darrere d'aquest projecte? Quina brillant ment va arribar a guionitzar, produir i protagonitzar aquesta sèrie de cult? Qui és Bioflauta? I qui hi ha al darrere la màscara? Descobrim-ho al programa d'avui. Ens trobem a l'estudi on es grava la sèrie, junt amb el seu creador Bioflauta. Com deien abans, la seva sèrie ha tingut un gran èxit a internet. Sap quina ha sigut la fórmula? Bé, la veritat és que quan comenci el projecte no m'imaginava per a res que tinguera l'èxit que ha tingut i de fet mai m'haguera imaginat a la cresta de la ona com estic ara. Què el va fer decidir-se per a utilitzar YouTube per a donar a conèixer aquesta sèrie? Va intentar abans altres mitjans o altres programes d'entreteniment? Bé, doncs des d'un principi vaig pensar que la millor manera era penjar els vídeos del YouTube, ja que m'agradava molt més el format. Aquest format de YouTube de penjar un vídeo directament i l'audiència el veu sense cap tipus d'intermediari em semblava molt més càlid, molt més íntim, molt més personal que no el que seria una xarxa televisiva o altres. I la veritat és que mai m'he ficat en contacte ni he intentat promocionar-me a través dels altres mitjans de comunicació com xarxes de televisió, ràdio, etc. Vinga, deixa-ho. Ja està bé. Següent! I tu eres? Bé, pues artísticamente yo he pensado de dirme Bioflauta. El número. Ah, el 327. No se me queda pegat, no passa res, no. 327. En fi, i tu què saps fer? Escolta, el piso está pegalós. Ja, conta'm algo que no sàpiga. Bueno, sé dir la ruta neural de sexo arousal lentament i fent pauses sense vindre al cas. Mira, ara mateix les neurones oxitocinèrgiques del nucli paraventricular de l'hipotàlem. Següent! Espera, també sé fer-ho en termes d'etologia. Mira, exaptació, estratègia evolutivament estable, pauta d'acció fixa. Apaga això. Seguretat! Seguretat! No, espera. Tenim entès que tant ha sigut el seu ascens que inclús sèries internacionals de gran producció li han demanat algun tipus de col·laboració. Sí, la veritat és que va ser magnífic treballar en les grans productores internacionals. Va ser increïble que em donaren aquesta oportunitat i poder col·laborar en sèries i projectes de gran audiència i de gran èxit. I la veritat és que acabo de rebre fa poc dels estudis un material inèdit sobre les meves col·laboracions que podeu ficar en postproducció si vos dona, sí. En cintes de vídeo? Oh, look! The Doctor Y is regenerating into the 14th Doctor. Okay. Then, here, ears, eyes, nose, mouth, and... Oh, what's this? Oh, what's this? Oh, what's this? Oh, half of my face is covered by hair and... What happens with my tongue? Why do I have this accent?
Well, at least it looks like everything else is in its place. Wait, where's my... Oh, you're here, my lovely screwdriver. I've been thinking, I'm the 14th Doctor, and 14 is quite a number. It has something special. And yeah, I believe that maybe, as a 14th Doctor, maybe I deserve a pay rise. Oh, look! The Doctor Y is regenerating into the 15th Doctor. Oh, fuck. Horde! Come on, everyone! Get a weapon! Thomas is outside! We must help him! What the hell are you talking about? We cannot leave him outside! There is nothing to discuss. I'm responsible for the entire group. And Thomas is part of it. So I'm gonna let him in, whatever you or anybody has to say. Is everyone ready? Oh my god! Thomas, are you alright? Oh, shit. Fuck! He has been beaten. No, this is my fault. As a leader, it's my responsibility. So, I'm the one who has to take care of it. I'm sorry. I'm so sorry. This is my fault. This is all my fault. I was trying to protect the group. But this is not the way. This is not the way it was supposed to be. I have no choice. I have no choice. I am not going to let you become one of those things. I'm sorry, but there is no other way. Lori, it's me. I can't stand it. I can't move on. This is too hard. Everyone is dying.
you so much. I need you. By the way, what are you wearing? Yeah, nasty. És evident que ha posat moltes hores en la dedicació d'aquesta sèrie. No té por de que aquesta el prive de realitzar treball d'investigació? Doncs la veritat és que no m'ha preocupat. Fins ara he pogut portar amb dues coses, la producció de la sèrie i el meu treball d'investigació, i no crec que dedicar-li hores a la sèrie vagi en detriment del meu treball en investigació, perquè, vaja, estic fent la sèrie i estic a l'avantguarda en temes d'investigació. Sí, després de tots aquests anys d'investigació, per fi tinc el meu gran descobriment. Per fi ja he inventat el líquid blau per als anuncis de les compreses. Tot i la seva gran popularitat, també li han aparegut detractors. Alguns d'ells afirmen que la fama li ha pujat al cap. Què té a dir al respecte? Ja només és tonteria i enveja, perquè tot i haver tingut èxit i fama, li puc garantir que sóc la mateixa persona que abans i sóc una persona humil, amable i amant de les coses senzilles. Ambrosio, altre gin tònic amb virutes d'òric Celebres Mare. Sens dubte la sèrie és un gran descobriment i estem segurs que donarà molt a parlar. Ha estat un plaer conèixer el seu creador. Un moment, ja s'ha acabat? Sí, ja hem acabat. I llavors despullar-me quan? Com? No... Home, sí, com vaig a fer un cròniques bioflòtiques sense despullar-me. No fa falta. Pues que es pensa que me veuen pels meus acudits de biologia. Que no... No es preocupa, que no me costa res, mira. Si ja se n'anem. Té uns fans que m'entendre. Si ja se n'anàvem. Sí, espera, no se'n vagin. Deixa-la acabar, corre! Bueno, pues almenys tindré càmera nova. Gazpacho y mochilo siempre van con pin... Au. Ay, qué tonto. Ahora sí.